A qui saludem ara mateix, com ja la veieu, és la presidenta del Reus Deportiu, la Mònica Balcells. Senyora Balcells, com estem? Com va això? Bon dia, doncs mira, aguantant, que no és poc. Confinats, Confinada també aquests dies, o ja està en fase 1? Ja estic en fase 1, el que passa que sí, he estat confinada molt de temps, però bé, ara ja estem en fase 1 i ara ja ens estem movent una miqueta i ja sembla que puguem agafar una mica d'aire. Quina és la situació del club ara mateix? Com s'ha deixat sentir? Com ha afectat aquesta aturada, aquest confinament? Bueno, la situació és complicada, el que passa que hem mantingut el 80% dels socis, que això és molt important, però hem tingut una davallada d'un 20% i econòmicament les coses doncs, es compliquen moltíssim. Però bueno, nosaltres estem treballant des de dilluns passat, que vam entrar a la fase 1, estem ja donant una mica de servei, el que ens deixen, com són les classes dirigides a l'exterior i a les pistes de tenis pàdel, doncs de 1 contra 1, i tot mitjan cita prèvia, agafant la temperatura a tots els socis que venen, portant un llistat i guardant-ho tot per si de cas. Vull dir que és una situació molt estranya. D'aquí que ara ens ho deia, que la setmana passada començava l'activitat a les instal·lacions, unint les pistes de pàdel i tenis, amb condicions estrictes sanitàries, però, oi? Sí, totalment. Nosaltres el que hem demanat a tots els socis que reservin la seva hora per cita prèvia, ho tenim tot controlat, tenim llistes diàries, prenem la temperatura, l'anotem, ho guardem, ho arxivem, vull dir, ho tenim tot, d'aquesta manera els gels per les mans, la mascareta, tot d'aquesta manera i, bueno, el bar de les instal·lacions també està obert, només amb un 50% a l'exterior. Bueno, és complicat, però ens hem d'anar adequant a aquesta situació i anirem adequant-nos a mesura que doncs, les ordres ministerials ens deixin anar fent pas a pas per poder obrir les instal·lacions. Classes dirigides sí, però fora, a les instal·lacions a la part de fora, oi? Sí, a les pistes exteriors. Ara la pista de bàsquet aquesta que vam estrenar 3 setmanes abans del confinament, que va quedar preciosa, doncs mira, ara l'estem utilitzant per les classes exteriors. L'Ajuntament ens ha deixat una tarima, ens han deixat valles, nosaltres hem posat al terra de la pista uns gomets grans de color vermell i negre i cada un pot anar en aquell lloc i no moure's cap als costats i respectant les distàncies i tot el que ens manen. Vull dir que nosaltres ens hem adequat a poc amb tot això. Però és una sensació molt rara, molt rara. Molt estranya, perquè no sé si han d'anar també amb les mascaretes o no, a l'aire lliure, pregunto. No, quan fan la classe, com la distància de seguretat ja està posada, es fa l'esport sense mascareta, perquè l'esport amb mascareta també és molt complicat. La respiració, la hiperventilació i tot això. Vull dir que nosaltres el que tenim és la distància de seguretat i llavors no porten mascareta. Quan surten de la pista, quan entren, sí. Com ha anat aquesta primera setmana, Mònica? Com ha anat la resposta la setmana passada? Com està anant? La gent està fent cap? Sí, hem tingut també aquesta setmana passada molta pluja i llavors ha sigut també una mica estrany, perquè ja que podies obrir però damunt amb pluja tot a l'exterior, vull dir, és molt complicat. Però bueno, per ser la primera setmana hi va haver pluja encara ha anat força bé. I avui que el temps ja és meravellós i que aquesta setmana ha de ser meravellosa, per exemple la primera classe que hem tingut a les 9 del matí ja es veia molt d'ambient, les coses ja van canviant. També hi ha gent que té una mica de temor encara en fer totes aquestes activitats, però bé, ara nosaltres tenim aquestes 2 primeres setmanes hem posat un horari per reservar cita prèvia només de 10 a 1. La setmana passada hi havia alguna trucada, es anava fent. Ara avui, quan he entrat al club, perquè ara mateix estic al club, i la persona que se n'encarrega diu això avui no para. I això jo crec que és pel temps, no per... La setmana passada també l'incòrdia del temps. Vull dir que sí. Vull dir que a poc jo crec que ho anirem fent. Principals fonts d'ingressos al club, piscines, gimnàs, quan? Quan es podrà tornar a nedar a la piscina, quan es podrà tornar al gimnàs? Com està això? Mira, aquest matí han tingut una reunió aquí al club, el director esportiu, amb altra gent, que ara mateix també està reunit amb les seccions, perquè és l'altre tema que també ens preocupa molt a la nostra entitat. Creiem que el dilluns que ve, segons el butlletí oficial de l'Estat, podrem començar a obrir piscines amb cita prèvia
marcant una persona per carril, cada hora anirem canviant la gent, vull dir que tot això és el que s'està preparant ara per a veure si a la setmana que ve podem obrir almenys la piscina exterior i la piscina contigua a l'exterior, perquè clar, la gent, vestuaris i tot això no hi pot anar. Això encara no ens ho permeten. Llavors està clar, és que també és, bueno, em vaig a banyar i com surto? Clar, vas mullat, doncs bueno. El que passa que nosaltres tenim vestuaris individuals a la piscina exterior i estem mirant a veure, almenys per canviar-te de roba i poder sortir sec de l'entitat. Però bueno, si podem començar a obrir piscina, la cosa es començarà a animar una mica més, perquè nosaltres tenim molt soci de piscina, molta gent que ve a nedar i que necessita nedar. I tant. És que ja no és només per fer una mica de sortir de casa, sinó que és per salut. Sí. Llavors, doncs, bueno, estem en aquest pas ara, aquesta setmana, de veure si dilluns que ve ja podem portar tot això a terme. A poc, bona lletra. Clar, d'aquí que l'altra pregunta que ens fem, estem parlant de l'ús de les piscines, l'estiu, com es planteja aquest estiu, presidenta? És complicat, perquè mira, nosaltres a l'estiu, aquí a la nostra entitat, a part dels socis que ja venien utilitzant les piscines exteriors, perquè com sabeu tenim unes piscines exteriors al centre de la ciutat que són impressionants, nosaltres teníem els campus d'estiu de tota la canalla. Nosaltres movíem molts nens i els nens venien, s'ho passaven bé, anàvem a la piscina, fèiem activitats, fèiem pulseres, es pintaven la cara, esmorzaven tots junts, jugaven a tots els esports. Sí. Que tot això està molt a l'aire i això ens preocupa moltíssim. Primer, per la salut mental dels nens i segon, per la salut física de tothom. És que és molt complicat, tota la canalla porta molts mesos tancats a casa. I hem començat a sortir, però comencen a sortir també amb anem a passejar, entrem, sortim, però és que tampoc no poden, i això ens preocupa moltíssim. Nosaltres intentarem, i estem lluitant molt també amb la Generalitat, perquè hem de dir que amb la Generalitat de Catalunya hem tingut moltes reunions i s'han fet meses sectorials en tot el tema de l'esport, i és una de les coses que tots els clubs estem molt preocupats. I bé, esperarem les últimes notícies, les últimes novetats, però el Reus Deportiu, per poc que pugui, sempre complint tota la normativa sanitària, tota la normativa que ens marquin, nosaltres volem donar aquesta sortida també primer als pares, als nens i a la salut física i mental de tots. Els pares ho agrairan i els nens també, Però clar, els pares ara es troben que fins al setembre els tindran a casa, vull dir, gairebé sí o sí. Com està l'ERTO? Es va presentar un ERTO al club, a una part de la plantilla. En quin punt està això ara? Mira, nosaltres vam presentar un ERTO. Nosaltres som 93 treballadors a l'entitat. Bueno, jo no, però és que l'entitat porta 93 treballadors, perquè la junta directiva, ja ho sabeu, fa la falca, perquè hi ha gent que no ho sap, però ho fem altruistament, que no cobrem ni un cèntim d'això. Està bé que ho digui. Sí, perquè és que a vegades la gent, i 93 treballadors, d'aquests 93 en van entrar 77 a l'ERTO. El que sí, hem tingut gent d'administració, gent de neteja i gent de manteniment treballant, és a dir, que no han entrat a l'ERTO, això són 16 persones, i bueno, per ara encara segueix tothom. Aquesta setmana sí hem recuperat a 2 monitors per dirigides i a un monitor de tennis, per poder portar a terme totes les activitats, i els anirem recuperant a mesura que el club ens deixi anar obrint, que l'Estat ens deixi anar obrint el club per parts. Vull dir que és així. Lo de l'ERTO és una mesura que en el fons no és bona per ningú, perquè no és bona, però és que no tenim cap més solució com a dirigents d'una empresa, podríem dir entre cometes, com totes les empreses han fet, i també he de dir, perquè la gent ho sàpiga, que el primer equip d'hoquei està a l'ERTO. Vull dir, és que aquí no hi ha diferències, tots som treballadors de l'entitat, i per tant treballen els que realment són necessaris, perquè amb el manteniment que hem fet, nosaltres, com sabeu, i saben tots els socis, a l'agost es tancaven alguna piscina interior per posar-la condicionada, traiem tota l'aigua, el que ens marca la normativa de piscines, no? Doncs tot això ho hem fet ara, mentre estava el club tancat, perquè així, doncs a l'agost, si tot va bé, tindrem totes les piscines en funcionament i no haurem de tancar. Vull dir que tot això és una feina que s'ha anat fent, despeses hi són, evidentment no són les mateixes, perquè de llum i d'aigua no gastes la que gastaves, però les despeses hi són igual. I, clar, tot això és molt complicat,
però anirem recuperant la gent de l'ERTO a mesura que puguem anar obrint activitats de l'entitat i nosaltres estem esperant en candeletes que ens vagin obrint cada fase més cosa, primer per recuperar la gent, que també la gent també, els treballadors, vull dir en aquest cas, també ho necessiten, i segon perquè el soci pugui venir al seu club a fer l'activitat que està acostumada a fer, perquè nosaltres tenim, perdona però nosaltres tenim una franja d'edat que són tota la gent majors de 65 anys, és a dir, els jubilats, que nosaltres tenim una molt important, i a tota aquesta gent els hi va molt bé venir al club a fer salut i ara no poden venir i jo crec que seran els últims que els deixaran venir. Vull dir que nosaltres també estem molt preocupats per tots els socis grans que tenim a l'entitat perquè els hem de cuidar i ara més que mai. Són un grup de risc donar i l'altre d'un dia per l'altre també, com tanta altra gent, però sobretot ells que potser estaven més abassats a sortir, cada dia s'han trobat, i a més fer que és moure's, que anar i moure's i que tot regui, s'han trobat quiets a casa d'un dia per l'altre, que no tots ho porten igual de bé, la veritat. Sí, tot aquest col·lectiu s'ha trobat el dia 14 de març tancats a casa i fins fa molt poc no els han deixat poder sortir de 10 a 12 del matí una estoneta i tal, vull dir que nosaltres patim molt per tota aquesta gent perquè ells es trobaven molt bé venint a fer salut a l'entitat. Com altres entitats, però aquí nosaltres els teníem molt pròxims perquè al matí ens omplien el club d'una manera espectacular i és molt difícil ara pensar en tots ells. Deia del primer equip que ha entrat a l'ERTO, escolti, ja que parlem del primer equip d'hoquei i Barça campió, què hem de fer amb això? Què hem de fer amb això, presidenta? Bueno, mira, nosaltres estem lluitant al màxim perquè nosaltres creiem que una lliga que les seves bases de competició posava que hi havia d'haver un play-off i encara no s'havia començat el play-off, no hi pot haver campió de lliga, en cap cas hi pot haver campió de lliga. Jo entenc que s'adoptin les mesures, així com ho vam dir amb l'associació de clubs, de dir, nois, hem arribat a la jornada 25, doncs aquesta és la classificació, que no baixi ningú, perquè si no baixa ningú és perquè el play-off no s'ha portat a terme i la gent també no us podem fer baixar si no han jugat els últims partits i tenien l'oportunitat de salvar-se, doncs tant com es fa per la part de baix, per què no es fa per la part de dalt? Barça campió de què? Podia ser el campió dels 8 primers. És que fins el 8è podia ser campió de la Lliga. Per tant, nosaltres, i que ja sabeu que el Reus sempre lluita per aquestes coses, que donem títol així com així al Barça, que en té molts... És un títol regalat. Això és regalat, exacte, és un títol regalat. Ostres. Doncs nosaltres això no ho entenem. Nosaltres això no ho entenem i creiem que no. I que l'únic club que ha guanyat un títol aquesta temporada és la Supercopa d'Espanya i és el Reus Deportiu. Derrotant el Barça a la final. Vull dir que les coses són com són. Li agraeixo la lectura, que em faci memòria d'aquest últim títol. Com s'hauria d'haver resolt una cosa així? Perquè, clar, els professors mateixos no volen un aprovat general, per dir-ho d'alguna manera, amb el cas dels nens a les escoles, no? Dir, home, això no pot ser, això no ho hem de fer així. Però com es fa? Taula rasa? Es deixa desert, com si fos un concurs desert? Nosaltres, com a Reus Deportiu, la nostra opinió davant de tots els clubs va ser temporada nul·la. Temporada nul·la en el sentit, nois, no s'ha pogut arribar a jugar, les bases de competició no preveien absolutament res. Per tant, això és una temporada nul·la, aquí no baixa ningú, aquí no hi ha campió, tothom està a les mateixes situacions, vull dir, no passa res. No estem en una època extraordinària i excepcional. Per què una lliga no pot ser extraordinària i excepcional? És que ja està, no passa res. N'hi hauran 20.000 més de lligues. Vull dir que tranquil, si el Barça no el guanya un any tampoc no passa res. Aquesta era la nostra opinió. No, i l'altre, esclar, hi ha asseguradores que contemplen un meteorit, que et caigui un meteorit, però una pandèmia, en aquest cas, ara comentava que la Lliga d'Hoquei no es contemplava una pandèmia. Bueno, ja s'incorporarà la pandèmia, clar. No és que és extraordinari. És extraordinari, per tant, en una situació extraordinària hi han d'haver mesures extraordinàries i la mesura extraordinària és, senyors, la temporada 19-20 no hi ha campió de Lliga, no hi ha descensos, no passa res, no estem visquent tots aquesta situació, doncs és el que és. Exacte, i això quedaria doncs, a la història un any sense títol de Lliga, evidentment, i tothom sabríem és que hi va haver la pandèmia.
En Joel Retxem apunta que el Reus tornarà a jugar a Europa l'any que ve, ha quedat quart. Com planteja la Junta Directiva la plantilla de l'any que ve? És a dir, les baixes de César Carballera, Tiago Rafael estan confirmades, sembla que Romà Vancells finalment es queda. Alguna incorporació ja tancada? Mira, nosaltres tenim l'equip tancat abans de la pandèmia, i que això que quedi molt clar. Ja està. Però sí, nosaltres el teníem tancat, marxaven dos, venien dos. El que passa que ho vam fer en el seu moment i no creiem que ara durant la pandèmia haguem de fer Hi ha molts equips que ara estan dient aquest renovat, aquest torna a casa, aquest no sé què. Nosaltres creiem que és molt més important moltes altres coses, com és obrir el nostre club. I en pic tinguem el club nosaltres obert i donant servei als socis, llavors ja direm el què, però l'equip el teníem tancat abans d'això. Jo aquí tinc un nom apuntat, RM, de nom R i de cognom M. Em sona bastant. Sí, doncs el tenim lligat i al sac. Bueno, jo crec que és un secret de veus, però... Raül Marín, el tenim aquí. Sí. A veure, el Raül, quan ell va dir que el Reus Deportiu és casa seva, però ja ho anunciarem quan ho haguem d'anunciar, evidentment, la gent ho sap, nosaltres estem tranquils per això. Ell, des del gener, ja ens va comunicar que no agafava l'opció de poder seguir a l'Sporting, vull dir que és una cosa que cau pel seu propi pes, però evidentment ja t'he dit que fins que nosaltres no tinguem el club obert i donant servei als socis, nosaltres ara no traurem cap notícia d'aquest estil, perquè és que no és la nostra política tampoc. Econòmicament, com està el pressupost de la primera plantilla per la temporada que ve i fins i tot si d'aquesta part també vol tractar el conjunt, el global de l'entitat, donat tot el que està passant i ha passat? Mira, nosaltres ja vam dir en el seu moment al director esportiu que havíem d'anar rebaixant cost de la plantilla a poc a poc. Molt tampoc no el pot rebaixar perquè el Reus Deportiu no paga uns sous extraordinaris a ningú, per tant, però sí, nosaltres quan ja vam tancar la plantilla a finals de febrer, que la vam tancar, nosaltres ja havíem rebaixat el cost de la plantilla per la temporada 2021 respecte a la 19-20, vull dir que amb això ja estàvem tranquils i estàvem bé. I amb el tema pressupost, doncs bueno, hem de mirar a veure com acabarà aquesta pandèmia, com deixarà econòmicament la societat, perquè això és molt important. Ja nosaltres quan vam entrar el 2011 estàvem al mig de la crisi del 2008 i vam poder remuntar l'entitat i l'any passat va ser el primer any que vam donar benefici. Vull dir que nosaltres ja sabem què és tirar amunt a poc i la temporada 18-19 vam donar benefici, vull dir que per nosaltres va ser un èxit i ara que ho teníem tot encarat, i arriba aquesta pandèmia, que no és culpa de ningú, per molt que cada un podem pensar, perquè jo penso que és una conspiració això, a nivell mundial, però això ja és ciència-ficció, ja s'hi val tot, no? Les teories de la conspiració, sí. Exacte, però bueno, nosaltres ara portàvem una línia molt bona, això ens ha fet un clec a la nostra economia, però mira, tal com ens en vam sortir d'aquella que va durar molts anys, si tot va bé i les coses s'acaben aquí, que no hi hagi cap rebrot, que no hi hagi cap història extraordinària, doncs intentarem tornar a pujar al club on érem i a tornar a tenir benefici, que ens costarà molt i ens tornarà a costar uns anys, però ho farem i seguirem treballant per això. I nosaltres que ho puguem veure. Una pregunta que ja li vaig fer a la recta final de l'entrevista la setmana passada a la mateixa rectora de la Universitat Rovira i Virgili, Maria José Figueras, i d'aquí ens va respondre i vam tenir una cosa molt xula. Crec que aquí al ser una pràctica esportiva no serà de tanta implantació. És a dir, el teletreball, les tecnologies, no? Vull dir, en molts llocs han arribat per quedar-se, per exemple, la ORB ja es planteja obrir estudis online directament, no? Propostes de formació online. No sé quina part de la vostra dinàmica de treball, sigui administrativa, sigui fins i tot dels socis a l'hora de registrar, no registrar, anar altes baixes, a nivell telemàtic, hi ha alguna part que detecteu que ha arribat per quedar-se també dins de la manera de fer del club? Mira, estem ara treballant amb tot el tema d'APPs de la nostra entitat i també per el que deies d'altes i de baixes de socis. El teletreball és molt difícil perquè aquí és molt horrible. El contacte amb la gent, nosaltres som una empresa de serveis i com a serveis necessitem tenir aquest contacte, però mira, et diré una cosa,
jo com a presidenta viatjava moltíssim a fer reunions, val? Amb l'associació europea, doncs on sé que ens veiem a Lisboa, on sé que ens veiem a Itàlia, on sé que aquí a Espanya, segons en quins diferents llocs, totes les reunions que hem fet ara, i perfecte des del despatx de casa meva. Vull dir, ni un avió, ni un hotel, perquè a vegades també era un agòbio, anaves a una reunió a Lisboa, et quedaves allí una nit, i aquella nit, doncs sí, estaves amb els companys d'associació, però tampoc no era, dius, vaig, visito, viatjo, m'ho passo bé, no, vas a una reunió i tornes. Doncs tot això jo crec que tot això canviarà, perquè és increïble, podem quedar una hora tots a casa, no hi ha problema, es fan les reunions, no hi ha els desplaçaments aquests que sí que estan bé de tant en quant, no? Però per fer reunions no cal fer 1.000 quilòmetres de distància, i això ens ha anat molt bé a tots, tant a l'Associació de Clubs Espanyola com a l'Associació de Clubs Europea. I va en benefici d'estalvi. Home, i tant, i tant. És una passada. Vull dir que... Sí. Tot això jo crec que ha arribat per quedar-se. Mònica Balcells, esperem que la pròxima entrevista la puguem ja fer als nostres estudis, perquè mira, també hi ha una part d'això que també ha arribat per quedar-se, que alguna entrevista l'acabarem fent així per videoconferència, però esperem que siguin les poques i tornem altre cop a la presència física als estudis. Doncs perfecte, quan vulgueu, ja ho sabeu. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.